som la classe de Sicília i us contarem un conte dedicat als sabatons. Esperem que us agradi. Vet una història que va passar fa molts i molts anys a un moliner. Aquest bon home tenia 3 fills i veia que cada vegada estava més vell i la seva salut no era per bufar i fer ampolles, va decidir fer testament. El seu fill... Vet una història que va passar fa molts i molts anys a un moliner. Aquest bon home tenia 3 fills i veia que cada vegada estava més vell i la seva salut no era per bufar i fer ampolles, va decidir fer testament. El seu fill gran li va deixar el molí perquè continués la tradició de la família. Al mitjà va decidir deixar el carro i la somera perquè ajudés al seu germà gran a transportar i girar el molí. Quan va arribar el tercer fill, se'n va donar compte que ja no li quedava res de res. Què faré ara? Va pensar. Repassant amunt i avall tota la casa, va decidir deixar-li un gat que l'únic que sabia fer era caçar ratolí i uns sabatots foradadíssims que més aviat feien mania. Quan el pare va morir, el fill petit es va començar a queixar d'allò tan ridícul que li havia tocat en el repartiment, que sentia ben traït. Que desgraciat que sóc! Què em faré amb aquest sabatot trencat? I a més, un gat carallot. Senyor, no us desanimeu, que sóc un gat molt trempat, jo. Que pot tenir un gat especial. Tot el que conec són antipàtrics i traïdors. Saps què et dic? Queda't les botes. Però, amor, us asseguro que sóc el gat més espavilat de Lleida. Si segueu els meus consells, junts podrem fer grans negocis. Però com me deixem anar per una bèstia de 4 pates com tu? Seria ridícul. No feu aquesta cara de nos, amor. Tinc un pla que no pot fallar. Mira, animalot, tinc molta gana, així que et dono una setmana de temps. O si no, et tallaré a trossos i et cruspiré. Del marquès de Carabàs i us porto una llauna de caragols com a regal. El marquès de Carabàs? Qui dimonis és aquell marquès? No n'he sentit a parlar mai, però bé, un regal és un regal. Qui serà més estrany? Què penseu? No sé pas, majestat, però de veure en el món, fixeu-vos quins sabatots que hi porta. El meu amor és extraordinari i està envoltat de gent extraordinària, com jo, únic en espècie. Intel·ligent, savi i molt fidel, ja vos majestat. Però el marquès, a qui admira de veritat, és a la vostra preciosa filla. D'acord. Accepto els compliments, perquè sé que no els mereixo. Però digueu-me, gat, de quin castell és senyor vostre amo? Bé, d'acord. Si voleu, us ho diré. Au, vinga, parla! Conseller, digues-li alguna cosa! No patiu, majestat, els vostres desitjos són altres. Parla, bestieta, o et picarà 4 potes i un cop de bastó. Val, senyor. Us vull dir que el meu amo és noble, d'aquells que em queden pocs. És molt i molt generós, tant que penseu que no té res seu. I està bojament enamorat de la princesa. Com heu dit? Que no t'has posat aquest senyor tan ric? No, senyora. El marquès no ha trobat mai princesa del seu cor. Una noia així com vos. Neta, polida, preciosa, estilosa, en poques paraules. Meravellosa. Consellera, no creieu que és una gran oportunitat que hauria d'aprofitar la meva filla?
Sí, pare. Vinga, diu que sí, si us plau. Jo vull que s'anava aquest marquès també implantat. Que em vagi ara amb carros amunt i avall. Calla, nena, i no facis el ridícul en públic. Consellera, veniu aquí. No creieu que l'oportunitat que esperàvem per sortir de la misèria? No vagi tan ràpid, majestat, que no fos cas que em donessin gat per llebre. Vinga, amo, que s'ha de moure el cul. Què vols? Què passa? Què s'ha posat foc? Si voleu salvar la pell, comença a obrir els ulls. Us n'he preparat una. Per fi ja l'haurà necessitat de la cervesa. Què m'has portat? Una llebre? Un conill? Una llauna de gargols? I una cosa i una altra. Una princesa. No ets bestieses, com m'he de menjar una princesa per dinar. Ai, senyor, no enteneu res. El rei us vindrà a veure aquesta tarda i us portarà la seva filla, la princesa. Espavileu i no us feu quedar malament. Però tu t'has tornat boig. Com he pogut confiar en tu? Bola de veros sense cervell. Vinga, vinga, no parleu tant i descuideu-vos. Sí, home, què més? Vinga, vinga, fiqueu-vos dins del riu. Així, quan veieu que se tansa el rei, feu veure que us ofegueu. El vostre germà gran, el moliner, ja ho sap i ens ajudarà. Auxili, senyor, auxili! El meu home ha caigut al riu i no sap nedar. Ajudeu-lo, sisplau. Aneu a rescatar el marquès, ràpid! Senyor, ens acaben d'atacar els lladres i li hem pres fins i tot la roba al meu amo. Que li podeu donar alguna cosa fins que no el vegi la princesa? Conseller, porteu-li la roba més elegant que trobeu. Després els renirem a ell. Anem, filla. Majestat, amb el vostre permís, marxo cap al castell del meu amo a veure si està tot preparat. Com? Que totes aquestes terres són vostres? I tant, i moltes altres. Quin neguit! Estic histèrica! Em moro de ganes de veure el marquès. Cap, ja podem marxar tranquil. El vostre amo està en bones mans. Moliner, veniu aquí! Vostè, que sempre heu estat amic nostre, em podríeu dir a qui pertanyen aquestes terres? Al marquès de Calafell. Ai, veig que aquest marquès, a més de ser ric, és un home just. Oi tant, senyor, és l'amo del món. D'acord, podeu seguir a la vostra feina. Oh, marquès! Per fi has arribat l'hora de conèixer-nos i poder visitar el vostre castell. El meu. Castell? Ah, sí, ara mateix us hi porto. Què són aquests cops? Que s'ha trastocat? Que no veieu que l'home està dormint? El despertarà i el cruspirà. Tant se val, he de parlar amb ell. Desperta'l ràpid. Molt bé, casatat. Ara desperto. Però te aconsello que estiguis preparat perquè quan se fada és una bèstia feroce. Ei, tu, guarda les cartes i amaga't. Si no pot servir de berenar. Després tu i jo ja passarem comptes. Òbviamente que ets tu, miserable traïdor. No et lliuraràs de mi tan fàcilment. No saps el que t'espera. Molt bé, tu mateix si no t'amagues. Ja et faràs aparèixer ell.
I així jo m'atoré tota la pasta. Ha, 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 ha. Amo, un gat diu que vol parlar amb vos. I que diu que té una cosa important per dir-vos. Amo, que no sentiu? Qui gosa despertar-nos son? Un gat, senyor. Un gat dieu! És que us habéis tornat bons! És que no sabeu! És que faig que no sé despertar-me! El meu son! Sí, ja l'he dit, però... Benvolgut senyor Ogre, la culpa només està meva. He estat jo que fer que em despertessin. Tinc una cosa molt important per dir-vos. Parla ràpid que tinc son i estic empezant a perdre la paciència! Miri, Ogre, d'aquí a pocs minuts arribaran a les portes del seu castell el marquès de Carabàs, amo i senyor de la meitat d'aquestes terres. Us portarà la seva filla, la princesa. Què? Una princesa, dieu? Aquelles que tenen el cabell ros, els ulls blaus i la pell de mel? Mira, tanca la boca que entrarà el monstre. No hi tu que deus de pensar princesa. Au, assenta't i para de fer encanteria. Miri, Ogre, escolti, que encara no hi ha acabat. A la princesa li encanta la màgia i segur que quedarà fascinada quan sàpiga que sap fer màgia. I li agraden els trucs. I de fet n'hi ha un que és el de convertir-se en ratol blanc. D'acord. Si te li agrada, l'haurem de fer. Mira, afanya't i porta't el polvo de màgia. Així, quan entri, ja el podrà transformar. Aquí té, senyor. Esperi, senyor, no ho faci tot sol. Les pólvores podrien caure per terra i embrutar-ho tot. Deixi que el seu criat l'ajudi i tot anirà millor. Qui el sapet? Ningú, senyor. Vinga, que l'ajudarem. Quan digui les paraules màgiques, llança l'espenall. I si et dóna temps, corre! Ha, ha, ha! Rastafun, rastaflar! Que ara sigui un ratolí! Ja veureu ara, bestietes fastigoses, no en queda res de vosaltres. Nyam! Nyam! Així m'agrada, com es nota que en aquesta família n'apreneu ràpid. Ara t'hauràs de fer passar per criat. Prepara una mica de berenar, que sinó que el rei s'atansa. Ara mateix, gira't i rius. A veure si t'hauràs de tirar la cua. Bona tarda, gat. Bona tarda. Marquès, teniu molta sort de tenir un servei tan eficient. I vos sou molt amable. Us demano que accepteu la meva filla com a esposa. Serà un honor casar-me amb la vostra filla. I aquí s'acaba la història del marquès de Carabàs i el seu gat espavilat. Penseu que la felicitat es va durar tota la vida? No us ho cregueu pas, ja que la princesa no era tan dolça com semblava i el marquès no se sabia administrar. L'ensenyament d'aquesta història ens diu: no et van mirar mai aquelles persones que amb estat i enganys van aconseguir fama i diners. Sí, aplausos,